Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Clara Martí i tinc 14 anys. Estudio piano a l'Estudi Musical 143, a Barcelona. M'agrada molt tocar el piano perquè trobo que té una gran varietat de repertori i puc tocar a 4 i a 6 mans amb les meves amigues. Us tocaré una masurca d'Enric Granados. Espero que us agradi.